Embotís Toribio. Xirivella, bressol de nombrosos botifarrers. Casa Toribio és, sens dubte, referent en l'elaboració de productes càrnics i derivats. Família en diverses generacions dedicades a aquesta activitat uneixen l'elaboració típica dels seus avantpassats amb el compliment de la legislació en matèria de qualitat. Sens dubte emblema comercial de Xirivella. Calzados González, con Sergio a la cabeza, cogió el testigo sumando 3 generaciones al servicio del municipio, vendiendo y reparando zapatos con dedicación. Ha sabido actualizarse a las nuevas tendencias y convertirse en una referencia en el sector del calzado en Xirivella. BitBit Informática. Innovador comercio especializado en servicios y productos informáticos. Liderado por José, aplica las nuevas tecnologías en la comercialización, ofreciendo un alto grado de singularidad, además de soluciones personalizadas y basadas en la inteligencia artificial, lo que les distingue como un proveedor innovador y singular en su sector. Herbolaris Bassana, un comerç familiar que enguany celebra els seus 30 anys d'antiguitat. Liderat per Amparo, es distingueix pel seu bon tracte i bon fer, en contínua expansió per als que busquen salut i benestar, oferint els seus productes naturals presentats amb materials reciclats i fortament compromesos amb el medi ambient. Carnicería Isabel Soler. Esta carnicería armoniza la experiencia y la innovación. Isabel, con casi 20 años de experiencia en el sector cárnico, destaca su gran variedad de productos, tanto por su calidad como por su originalidad, dando servicio de comidas y cenas para llevar. Centro Estética Laura Solvez. Laura apuesta para adaptar las nuevas tecnologías al sector de la estética, dando a sus clientes facilidades para el disfrute de los tratamientos, gestión de reservas, financiación o la compra online de los mismos. Compite fuerte en la gestión de redes sociales, ofreciendo singularidad en sus servicios, exclusividad, calidad y últimas tecnologías. La mercería, Ballanitas i Coquetos. Ana Maria, amb àmplia experiència en el seu sector, ha apostat per la innovació en el seu negoci, potenciant les seues xarxes socials com a mitjà de promoció dels seus productes, invertint en maquinària per a oferir productes personalitzats i col·laborant amb el teixit associatiu de Xirivella, dotant-los de tota classe d'articles adaptats a les seues activitats. Basar Grimal ofereix una varietat de productes especialitzant-se inicialment en xoguet i expandint-se posteriorment a marroquineria, maletes i bosses. Diverses generacions han brindat atenció pròxima i especialitzada i actualment Ana Maria Isabel al capdavant destaca per la qualitat dels seus productes i el bon tracte, així com la proximitat amb els seus clients. Cucada. Exclusiva tienda de modas en las que Eva ofrece una experiencia sensorial en la venta de ropa y complementos, comprometida en la utilización de nuevas tecnologías y la mejora continua. Ofrece un sistema de puntos con ventajas exclusivas a sus clientas, tienda online donde busca sorprender y conectar a quienes confían en su marca, asegurando que cada interacción sea memorable y única. Milar Márquez. La familia Márquez Marín comenzó hace 6 décadas con un pequeño establecimiento de electrodomésticos y gracias a su esfuerzo crecieron hasta consolidarse bajo la marca Milar como referente en la venta de electrodomésticos en Xirivella. Con la segunda generación a la cabeza, celebran su 60 aniversario, rindiendo tributo a la señora Fina para continuar ofreciendo un servicio excelente. Sabateria Catell va destacar des dels seus inicis per oferir calçat d'alta qualitat, amb un enfocament en l'atenció personalitzada al client. Amb els relleus generacionals, els successors han sabut expandir la seva proposta i mantindre's actualitzats en les tendències del mercat, mantenint la seva competitivitat en el mercat i sent reconeguts com a comerç excel·lent. Papeleria Alcalà va començar amb l'esforç de tota la família com un xicotet quiosc, oferint premsa, revistes, llepolies i material escolar. Ha sabut adaptar-se i renovar-se amb l'esforç de la segona generació, Carmen i Rafael, continuant el seu llegat i exercint un paper molt important al barri. Plantuquis. Situat en el barri de la Llum, Raül i Maria es dediquen a la venda de flors i plantes, apostant per facilitar al client la compra dels seus productes mitjançant xarxes socials o en línia, destacant el seu compromís amb el planeta, amb processos de treball artesanals basats en procediments sostenibles i utilitzant energies renovables. Papelería Librería Xirivella. Conocida por muchos como la copistería, la Papelería Librería Xirivella lleva cerca de 30 años dando servicio al municipio. Es habitual contar con su participación en eventos locales, destacando por su servicio cercano y trato familiar, tanto de Joaquín como Pilar,
siempre creciendo y siendo parte activa del barrio. Alba Lencería. Regentado desde décadas por su familia, María José creció en el negocio, haciéndose cargo y transformándolo en tienda especializada en lencería y corsetería, en una búsqueda constante en la mejora de su negocio, apostando por la venta online y la presentación de su producto en redes sociales como escaparate y medio de comercialización. Perruqueria Presen. Presen va començar en la perruqueria fa quasi 40 anys. Mentre generacions senceres de famílies han passat per les seues mans i tisores, ella ha crescut tant personal com professionalment, en constant evolució per a continuar donant el major servei per molts anys més. Destaca pel seu compromís amb el medi ambient i el compromís social, col·laborant en la donació de cabell per a la lluita contra el càncer. Esports d'Oixell. Comerç dedicat a tota classe de peces de vestir, es configura inicialment com a botiga d'esports. Negoci iniciat per Dolores Ballester. La seva filla Cristina va saber adaptar-se al mercat, especialitzant-se en l'actualitat en roba personalitzada, donant serveis a sectors socials de Xirivella, associacions, empresarials, arribant a més a tot el mercat nacional. Llibreria Ramon. Sent una llibreria de barri, José ha apostat al llarg dels anys per adaptar-se a la nova realitat tecnològica en la comercialització dels seus productes, donant l'opció de compra en línia per a poder distribuir-los al llarg de la geografia espanyola. Exemple d'aquesta adaptació és la firma de llibres telemàtica per a enviament posterior als lectors. Audióptica Médica. Comercio referente en la venta de productos ópticos. Óscar y Carmen han apostado por el compromiso social organizando campañas de donación de gafas, por la educación y concienciación social en lo que a salud visual se refiere, por la sostenibilidad de sus productos y materiales y el impulso de prácticas en consumo responsable. Forpons. Família dedicada des de fa dècades a l'elaboració fornera, obradora ancestral, actualment treballant la segona generació familiar. José i la seva dona elaboren tot tipus de pans i dolços, diàriament amb recetes tradicionals, posant en valor l'esforç i el bon tracte personal amb els clients del barri. Tiffany's Moda. Apostant per la moda a Xirivella, Tiffany's va obrir les seues portes l'any 83. Estant actualment en la segona generació, Blanca ha optat per l'actualització del negoci segons la seva demanda, apostant per la comercialització en línia i les xarxes socials com a aparador dels seus productes i bona relació amb el client. Ingama Textil. Negocio dedicado a la venta de textiles de hogar, ropa de cama y artículos de regalo. Inga, tras 20 años en el negocio, ha conseguido consolidarse en Xirivella, ofreciendo un trato personalizado y cercano a sus clientes, además de apostar por las nuevas tecnologías para la comercialización de sus productos. Fort Pastisseria Violeta. Sempre en continu aprenentatge, Nieves dirigeix este Fort Pastisseria caracteritzat per la gran varietat de dolços i pans, innovant en les seues elaboracions, realitzant tallers i demostracions. Compromesa en potenciar el paper de la dona en els negocis, ha format part de gremis i associacions comercials, defendent que la innovació en els seus productes és garantia d'èxit. Fort Xil, l'Ermita. Emblemàtic fort de Xirivella, es va crear en 1886 pel besavi de Maria Salut, actual propietària, que continua elaborant pans i productes tal com els seus avantpassats li van ensenyar. Així podrem trobar els principals dolços típics valencians elaborats artesanalment.